Este matí, com a regidor d'Esports, he assistit a la primera carrera solidària en favor de l'autisme que ha organitzat l'associació alcirenya de la nostra veu. Tinc que dir, com a responsable de l'esport alcireny, que l'esport i la solidaritat avui s'han juntat este matí en esta carrera perquè l'autisme és un gran espectre amb gent molt diversa i molt igual a la vegada. Des de la regidoria d'Esports hem col·laborat en esta carrera perquè considerem que és necessari per tal de visibilitzar i conscienciar de l'autisme. Per aquesta raó és molt important guiar i ajudar a aquest tipus de persones amb TEA a iniciar-se en algun esport. I sobretot, des de l'Ajuntament i concretament des de la regidoria d'Esports volem donar-los el suport necessari durant la seva pràctica, que practiquen esport, que practiquen l'esport que consideren el més adaptat per a ells, perquè no podem oblidar que l'esport ajuda a desenvolupar habilitats comunicatives, que per a aquest tipus de persones és importantíssim. Per tant, l'esport, la solidaritat, van junts de la mà, junt en la nostra veu. Es muy diferente. Todos comparten una realidad común, las múltiples barreras a las que tienen que enfrentarse a lo largo de su vida. Por eso, cada año, en el Día Mundial de la Concienciación sobre el Autismo, el movimiento asociativo en Europa y España promueve una campaña para concienciar y sensibilizar a la sociedad sobre su realidad y construir entre todos una sociedad más inclusiva para personas. La participación activa de las personas con autismo y sus familias, tanto a nivel nacional como en la Unión Europea. Feliz Día de Concienciación sobre el Autismo 2023. Gràcies a tots i a totes per participar. Muy bien. Mira, mira ese.